Hola amigues i hola amics, benvinguts a l'especial 28 de juny. I avui celebrem el Dia de l'Orgull LGTBIQ+. Però a literatura que parli de la temàtica LGTBI n'hi ha molta i molt diversa. Per exemple, tenim Maurice, d'Edward Morgan Foster. Aquesta novel·la ens parla d'un homosexual a l'Anglaterra d'inicis de segle, una vida gens senzilla. Després tenim Carol, de Patricia Highsmith, una senyora acomodada que s'enamora perdudament d'una joveneta, cosa que tampoc li és gens senzilla. També la vida de Reinaldo Arenas a la Cuba més repressiva. Keir, de William Burroughs. Aquí més a prop de casa tenim el dia que va morir David Bowie, d'en Sebastià Portell, com també tenim Ariel i els cossos, del mateix autor. Aquest autor també va fer un recull de poemes LGTBIQ de diversos autors. Amors sense casa. I en Biel Mesquida ens va escriure un poemari que es titulava El vell país on els homes desitgen els homes. Més clar impossible. Tots aquests llibres ens ajuden a estimar la diversitat del món. Qui ens ha dit que hem d'entendre com funciona l'estimació d'una lesbiana, d'un homosexual, per què un vol ser dona o vol ser home? Per què hem d'entendre els de la dreta i els de l'esquerra? I per què hem d'entendre la raça gitana? I per què hem d'entendre el judaïsme? I per què hem d'entendre el budisme? No tenim per què entendre tot això. El que sí hem de tenir una cosa en comú, i és respecte. El no entendre una cosa ens dona peu a la fascinació per aquesta cosa. És la postura més intel·ligent. I per què? Perquè anem tots dins un mateix vaixell i aquest vaixell funcionarà només si hi ha respecte. Així que, amigues, amics, visca el dia de l'orgull de la diversitat. Visca el dia de l'orgull LGTBIQ+. I plus, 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 i plus.